La sala d'actes del Centre de Lectura ha estat testimoni del lliurament de premis dels Relats Digitals, un concurs que aquest any ha arribat a la seva segona edició i en el qual hi han participat una quinzena de centres educatius. El jurat ha valorat la trentena de vídeos que les escoles han enviat i han seleccionat els tres guanyadors. L'objectiu del concurs és fomentar la comprensió lectora a partir d'altres vies menys tradicionals i és per això que els alumnes han hagut de dissenyar un book trailer a partir de la lectura d'un llibre. La intenció és a partir de potenciar la lectura en els centres i veure que la lectura és alguna cosa més que decodificar lletres i fer comprensions lectores, que a partir de la lectura es poden fer activitats molt diverses i molt complexes. L'escola Pi del Burgar ha guanyat el premi de la categoria Educació Infantil i Cicle Mitjà, l'escola de Maspujols en la categoria Cicle Mitjà i finalment el premi del cicle superior se l'han portat l'escola Font de l'Arc de Vilanova d'Escornalbou. Així és com ens expliquen com han dissenyat els seus book trailers. Primer, entre tots, hem decidit la part que farem i bueno, hem anat movent els playmobils i anar fent les fotos i després ho hem ajuntat tot. Movent les peces de la pel·lícula i fent fotos. Una manera alternativa de potenciar la lectura als centres i desenvolupar la competència digital a través de diferents activitats.